gente, anar a l'escola. No volia sentir-me parlar d'Hortena. Què és el que puc fer per no haver d'anar a l'escola? I se li va acudir preguntar-me al seu millor amic. Un dels seus millors amics era un llangardaix. Al seu tercer millor amic, que era una aranya. I li va preguntar, Guismea, aranya, Guismea, què puc fer per no haver d'anar a l'escola? I l'aranya li va dir, sol pots fer una cosa, sol hi ha una solució. Saps el que pots fer? Has d'anar a buscar a l'arca de la saviesa. Por eso la cambié de color negre, pero tenía los ulls de quin color? Verd. Quan el gat se ficava amb els ulls oberts damunt de la cadira, no passava res, perquè la bruixa mirava on eren els seus ulls i sabia on era el gat. Però i quan se ficava a dormir als ulls del passadís? La bruixa no veia res perquè tot era fos. El gat ho sabe per a pa de nassos a terra. I va convertir en Wilbur un gat de color negre amb un gat de color verd. Però un Wilbur és un gat molt espavilat. I quan era de color negre, es ficava molt sovint a dormir damunt de mi. Quan el Wilbur es va veure així de gris, tothom se'n riurà de mi. I molt enfadat, molt gris, va pujar dalt de l'arbre. I no volia menjar, no volia beure, no volia saber res de mi.